fer un acte en què de lo que parléssim aquí no parléssim atropelladament davant d'unes càmeres, sinó que ho féssim bé. Aquesta estada o en aquest dia, però la veritat és que d'alguna manera en aquests anys 58-59 jo tinc que dir que tenia 4 anys. La meva professió és historiador i la veritat és que en el que seria ahir i en els llibres d'història que se'ns ensenya als xiquets no hi ha ni una sola línia és a dir, que d'alguna manera jo penso que estem davant d'un fet d'això que s'ha posat afortunadament de moda, que és la memòria històrica, i la memòria històrica té molt que revisar i molt que recordar i molt que buscar. Drets econòmics que afortunadament en major o en menor medida ha reconegut el govern, sinó que cal armar-se bé, penso, d'una bona